Molt bona tarda a tothom. Ara feia molts dies que no ens veiem per aquí en directe, així que benvingut tothom. També la nova gent que es va afegint a aquest canal com a seguidors i seguidores. Avui tenim el plaer de tenir una convidada que quan li fan fotos surt moguda de tan ràpid que va. I a més compartim, mira, ja la tenim aquí, superpuntual, a veure... Vinga, acceptada la petició perquè entri la nostra convidada d'avui, la Rosa Lara Feliu. Benvinguda, Rosa! Hola, què tal? Molt bé, i tu? Bé, molt bé. Has pogut Recuperat. descansar? És el que t'anava a dir, has pogut descansar una Sí, mica? sí. Al Mira, final és el més important de tot. mira, m'he vingut a un lloc que potser et sonarà, perquè sé que vas estar per Andorra entrenant-te, Mhm. veus? Estic per les muntanyes d'Inclés. Sí que puc estar un dia per ahí. Em va semblar veure algun vídeo, alguna foto. Escolta, per començar, sempre dic que millor que presentar-se un, però si et sembla, en lloc de fer-ho en aquest format, farem una bateria de preguntes ràpides i tu vas contestant. I així la gent que es vagi connectant, doncs, qui no et conegui, sabrà una miqueta més de tu. I després, igualment, deixarem l'entrevista penjada aquí al canal. Si hay alguien que no entiende catalán, lo subiré también a YouTube y así podéis activar los subtítulos y entonces lo veis en el idioma que tengáis seleccionado. If anyone here don't understand Catalan, we're going to speak in Catalan in this live. We're going to upload to YouTube channel and then you can understand what we are saying, because if you put your subtitles, you can read what we are saying in your language. Somi, ¿estás preparada o no? Bueno, dic amb la Rosa, no ens coneixem en persona, tot i que com som de la família Lurbel, tots, som cosines, germanes, més o menys, perquè tu ets membre del Lurbel Team, ara anirem explicant una mica, però va, comencem per el més bàsic i és nom i cognoms. Em diuen Rosa Lara Feliu i... I a les xarxes més coneguda per Rosí... Sí, sí. Molt bé, quants anys tens? Tinc 27 anys. I quina és aquella cançó que a la teva llista, a la teva playlist mai faltarà? Tinc una cançó que normalment sempre escoltem abans de les competicions, que es diu Wake Me Up. Before You Go, la de Guam? No, d'Ed Sheeran. Ah, vale, perquè la de Guam és de fa dies, no havies nascut tu encara. No. I, Diguem i, que esta és la nostra cançó de la sort i abans de començar la cursa sempre escoltem aquesta cançó. i la Rosa Lara estudia i treballa. Ara sols estic... Bueno, fa 2 anys vaig acabar d'estudiar, vaig fer una doble titulació d'Educació Física i Fisioteràpia i actualment estic treballant en 2 centres en els quals impartisc dono classes de pilates i en l'altre centre fisioteràpia i rehabilitacions. I a banda tenim la meva parella i jo hem muntat un equip per a fer entrenaments a la gent que practica esport i els entrenem mitjançant una aplicació i fas tot això. Que, I a banda, que interessant. Digues, digues. i a banda pues, en el meu temps lliure entrene i faig el que més m'agrada. És que aquesta és la següent pregunta. Depèn de com em responguessis. Tens temps, o sigui, o com treus el temps per entrenar si fas tantíssimes coses? Sí, al final, quan vaig començar a treballar, jo sabia que al final vida en tenim una i hem d'aprofitar-la el màxim possible i hem de fer allò que més ens agrada. Per tant, vaig intentar buscar la feina en la qual poguera tindre jo uns horaris també per a poder entrenar. I normalment pels matins és quan aprofite per a fer els entrenaments i per les vesprades ja treballe. Alguns matins també treballe, però normalment el matí sol tindre-lo un poc més lliure per a poder entrenar. I en el cas de que hagi de doblar en alguna sessió, pues, a migdia és quan aprofite per fer-ho. I a
part d'entrenar, treballar en no sé quants llocs, a més, vessar a les competicions, perquè clar, requereix un viatge, inclús a vegades pot ser una mena d'aclimatació o de reconeixement del terreny, realment aprofites bé els minuts del dia, Sí, perquè ha de ser, suposo que el secret pot estar en una bona planificació. el què, perdona? El secret seria una bona Sí, al planificació. final, bueno, jo em considero que sóc una persona molt organitzada i molt aplicada i sé cada dia què és el que he de fer i com he de fer-ho. Sempre sorgeixen imprevistos, però m'organitzo per a poder realitzar tot allò que vull. Així que al final el truco és ser constant, fer allò que t'agrada, dedicar-li hores i molt de carinyo. I tenir la motivació, perquè quan no estàs motivada, llavors ja res surt com esperaves. Continuant amb aquesta bateria així de preguntes per conèixer-te una mica més, ets més de sortida de sol o de posta de sol? Jo de sortida de sol. M'agrada I, sempre pel matí. Quan arriba la vesprada ja estic cau de tot el dia entre entrenar i la feina i tot i acabe de sopar i desconnecte ja completament. I justament quan no estàs corrent ni treballant, on podríem trobar la Rosa? O fent què trobaríem a la Rosa? O Si és que te queda temps per fer alguna cosa més. o menjant o dormint. No, Molt bé. sempre intento buscar algun temps per a la família i pels amics, que al final és el més important i és el motor que m'ajuda cada dia i que confien en mi. Així que sempre hi ha que dedicar-los temps. I En quan... competició sí que puc eixir un poc, puc tindre un poc més de vida social, però quan hi ha competicions és molt complicat, perquè al final els entrenaments més llargs els faig el cap de setmana i si isc un dissabte i ens hi de tard, el diumenge no hi ha ningú que entrene. Així que isc, intente quedar amb les amigues per desdejunar o per donar i al final és organitzar-se. I llavors entenc que les teves vacances són també entrenant i competint o realment dius no, jo sóc de vacances que desconnecto i no vull saber res, no me poso unes bambes en 15 dies, com tu fas això? En realitat les meves vacances són per a entrenar-me. Pràcticament al final sempre acabem buscant llocs de muntanya, tranquil·litat, desconnexió i estar en el medi ambient. I bé, aquesta entrevista és perquè bueno, la gent que fa temps que està al canal ja ho sap, sempre intento visibilitzar les dones i també parlar de les nostres coses, també tu que estàs relacionada amb tema salut. Una pregunta que et volia fer és el tema de la regla, que aquí n'hem parlat, inclús amb llevadores i tal, doncs com afecta, perquè ens afecta a totes de forma diferent. En el teu cas, quan tens la regla i tens competició, com t'afecta? Eh, Perquè jo, per exemple, la veritat, sempre ho dic, jo quan tinc la regla vaig com una moto, o sigui, són els dies del mes que estic, que em surto. I en canvi hi ha d'altres noies, no? Jo que m'he mogut molt en el món dels esports, doncs que em diuen que jo, si tinc competició, és que no em puc ni aixecar del llit. Com t'afecta tu en el teu cas, que a més és de molt esforç durant molta estona, molt continuat? jo al final dono gràcies perquè les meves regles són molt regulars i perquè no tinc excessivament dolor ni molèsties i no m'impedeixen mai el poder fer el que m'agrada. Al fi i al cap, la planificació d'entrenament, encara que tinga la regla, sempre intentem destacar un poc d'intensitat perquè a les competicions jo no puc triar si he de tindre la regla o no he de tindre la regla. I al final pues, penso que és una cosa més de gestió. També està clar que moltes voltes es té dolor, però al final la part mental pot ajudar-te moltíssim. Jo preferís no pensar si vas a tindre la regla o no per a que no siga un condicionant. Al final, he tingut regles en les que he rendit moltíssim en la cursa, ha hagut moments que no he tingut la regla i que al final, com hi ha tantes competicions... Però correcte, sí. Al final segur que alguna te cau que tens la regla. I llavors, aquests dies així que s'ajunta, que tens la regla i que hi ha competició, t'alimentes d'alguna forma diferent o t'hidrates d'alguna forma diferent o fas tot igual que una cursa normal? Molt paregut. Quan hi ha cursa sí que intente menjar un poc més de carbohidrats, hidratar-me millor, a lo millor prendre un poc més de sals i després el post que tindré una bona recuperació.
el que més em costa és el menjar en el postcarrera, sobretot si són competicions molt llargues, ja que al final entre tant de gel que prenc o isotònics acabes un poc embafada de tant de gust, però intento sempre obligar-me a menjar sols acabar per a recuperar millor. I va, anem a parlar de què va passar la setmana passada, que vas rebentar aquí la Ultra Pirineus. Havies estat, això, hem comentat que havies estat entrenant per Andorra. Esperaves, o sigui, tenies com a objectiu guanyar la cursa o com te l'havies plantejat? Eh, Ja no dic rebentar el crono, però bueno, tenies previst... Aquesta la vas fer també l'any passat i ens va agradar molt i quan van acabar van decidir que el següent any tornaríem a fer-la. L'any passat vas tardar 1 hora 57 i aquest any he tardat 1 hora 48, vull dir 9 minuts menys, que en un any és molt de temps. També és cert que l'any passat, el divendres d'aquesta setmana, vas fer també la nit Pirineu, Sí, que, sí, de la mateixa... sí, que també influís un poc. Portava molt bon entrenament i molt bona preparació i trobàvem que estava en un bon estat de forma i vam anar un dia a entrenar per allí pel circuit de l'Olla de Núria i vaig fer un tempo per allí i em van eixir els temps millor que l'any anterior i clar, això és molt complicat en un entrenament fer millor temps que en competició i així que imaginaven que podria eixir bon temps però tan bon temps no. És a dir, a lo millor 1 hora 51, 1 hora 50 com a molt si m'apretàvem, però al final vas passar 2 minuts o 3 més del previst i 4 minuts el rècord de l'any anterior, que el rècord de l'any anterior la tenia pues, gent molt bona, que al final, no sé, es veu que em vaig alçar molt inspirada, amb moltes ganes, la muntanya em va transmetre molta energia ese dia i vaig ser bon dia. Sí, sí, Vaig bueno, decidir en confiança, sabent contra la gent la gent que m'enfrontava, però bueno, vaig decidir arriscar un poc perquè al final qui no arrisca no guanya i em vaig llançar i vaig ser bé la jugada. i t'havies plantejat alguna estratègia abans de la cursa i la vas seguir o vas anar modificant segons te vas trobar a la cursa? No, jo la veritat que soc molt de sensacions i allà vas jo. Al final vaig eixir a un ritme que sabia que era fort però que podia controlar. Al final, una de les coses bones que pense que tinc és la capacitat de gestió que tinc en les carreres o, per exemple, d'aguantar el sofriment quan ja vas un poquet tocadeta. I quan vas començar a fer la pujada, que em vas posar al quilòmetre 3, em vas posar ja en primera posició, em notava còmoda, en força i confiava en això, en que podria aguantar bé la carrera perquè recupere també molt bé i pensava que bastant podia recuperar un poc, encara que en aquest tipus de carreres no n'hi ha treua que valga, vull dir, és donar-li a tot el que arriba. Vaig arribar a la pista que em quedaven uns 3 quilòmetres o així i dic ara ja tot el que quede. Continuava primera, però dic, bueno, hasta passar línia de meta pot passar qualsevol cosa. Correcte. Correcte, sí, sí, perquè hem vist inclús en Copa del Món gent equivocar-se amb un corriol i agafar un camí que no era i perdre allà, potser no la primera posició, però sí, algun podi. Sí, sí, tota la raó. Quan estava entrant a pagar, que quedava 1 quilòmetre o així, ja començava a sentir la gent i això et dona molta il·lusió i moltes forces. I res, vas creuar la línia de meta super, super contenta. Això et volia preguntar, perquè mira, m'ha semblat una pregunta que no he fet mai, això que he entrevistat a molta gent. Quan estàs ja arribant a meta, realment ets conscient de lo que estàs fent? O estàs tan cansada que ja no tens forces ni per pensar? Tu eres conscient de que, primer, que anaves tan ràpid i després, bueno, que anaves primer suposo que sí, perquè algú t'anava indicant, entenc, sabies que no portaves ningú davant. Què sents amb aquells últims metres? Què se sent? Al final, quan creues línia de meta, a mi, per lo menos, se m'oblida tot i se me passa tot. Al final és una sensació i és molt satisfactori. Si t'has fet mal, si has sofrit o totes aquestes coses, a mi se m'obliden. I és com la premiació que has tingut, perquè al final els segons que passes per línia de meta és molt ràpid.
en comparació de tot l'entrenament i tota la cursa que hi ha darrere. Els minuts de glòria són molt curts però molt satisfactoris. I en creuar a mi se m'oblida tot. Escolta, és curiós perquè, igual que tu no veus com visió, que jo visc gairebé a 1.800 metres d'alçada, no? Llavors, estem veient any rere any a moltíssimes curses tant als Pirineus com en Copa del Món, que als tops i als podis no sempre hi ha gent que viu a la muntanya. Què creus? On està aquesta clau d'entrenament o de cuidar-se o de tot el conjunt per a que gent que no viviu amb alçada al final estigueu donant canya a gent que viu als Alps o viu als Pirineus? Què creus que passa? A veure, jo visc a línia del mar. Per a mi, vull dir, sempre que he competit en cursos més importants, al final sempre és en altura i pots jugar un poc en contra. Però al final l'entrenament és l'entrenament. Està clar que pots tindre un poquitiu menys per la falta d'oxigen per a l'estar en alçada o no, però qui té unes qualitats, ja siga heredades pels gens i per l'entrenament, pot estar lluitant per allò que vol. I no sé, per a mi, a part de... Està clar que viure en alçada pot ajudar-te moltíssim, però les ganes i la il·lusió que es posen en cada entrenament o en cada competició, penso que això, per lo menys a mi, és una de les coses que més m'ajuden, perquè jo tots els entrenaments que fas, que els fas amb molta il·lusió, amb moltes ganes, li dedique molta passió a allò que faig i penso que al final això és com que es veu reflexat en els resultats o en com pugues rendir. Correcte. Les últimes 3 setmanes hem estat a Andorra. Era unes vacances que hem agafat aprofitant per a fer la olla de... Bueno, la Salomon Ultra Pirineu i aquesta setmana que farem olla de Núria, per a veure en realitat com es sentava l'alçada, com podrien rendir més, menys, perquè som un poc friquis en aquest tema i ens agrada provar coses noves. Algo sí que influïts, està clar, sobretot quan bases, perquè, per exemple, els primers dies corregent alçada és que notes que l'oxigen arriba igual. No respires igual, sí, està clar, està clar. Ha sigut més una manera d'adaptar-nos per a esta setmana en olla de Núria no morir no morir perquè quasi tota la 900 a 2.000 i alguna cosa. Clar. Clar. I escolta, com arribes a córrer? O sigui, tu sempre has corregut tota la teva vida des de petita o abans fes un altre esport, jo què sé, vas veure un dia la retransmissió, perquè això ens hem provat també a vegades. Algú ha vist la retransmissió de no sé quina cursa i s'ha flipat i ha dit jo també vull córrer. O sigui, com arribes tu a les curses de muntanya? En realitat jo sempre, bueno, a mi sempre m'ha agradat l'esport, però quan era més petita el practicava prou de manera esporàdica i vaig començar a fer algunes curses en Montió i em va agradar, però no res. Jo continuava estudiant i continuava entrenant, però a lo millor hi ha 2 dies a la setmana i feia 5 quilòmetres o així. I quan bueno, en tot això del Covid, quan època hi va haver una persona que em va motivar molt a fer allò que m'ha agradat en aquest cas. I quan vam poder tornar a eixir, vaig decidir preparar-me per a fer mitges distàncies i poquet a poquet vaig anar millorant, vaig anar evolucionant. Aquesta personeta en totes les curses està present en mi, sempre m'ajuda i és el que em va llançar a començar a fer el que estic fent a dia d'avui. La veritat que dono gràcies per haver tingut l'adaptació que he tingut en aquests, bueno, en realitat 2-3 anys, que no fa molt més que practique trail. Ahir va ser quan em va fitxar l'Urbel, vaig començar en esta gran família i després, poquet a poquet, m'han anat llamant l'atenció fer curses més importants, més internacionals, per a poder enfrontar-me a gent bona, perquè en realitat a mi és el que m'agrada. Jo preferís quedar la 10ª en gent molt bona, perquè m'agrada veure'm al costat d'elles i veure en realitat quin és el nivell en el que estic. I poquet a poquet estic arribat on estic ara. Fa un any van començar en un entrenador,
perquè jo al final feia el que m'apetia. Vull dir, va, 15 quilòmetres, demà en fas 20, avui faig un poc de bici i com no em va anar mal, pensava que el tindre una persona ahí donant-me suport i guiant-me en el que havia de fer, els resultats serien molt millor i en este any he millorat prou i els resultats s'han anat millorant també. I, bueno, llavors la teva carrera ha sigut meteòrica. Clar, tu dius, me deixo amb gent millor, no? Vull estar amb gent, però també al final tu saber on estàs. Però, clar, en el món de les curses de muntanya ja hi ha gent molt professionalitzada que viu d'això, hi ha gent com tu que ha de combinar tot això de la feina amb els entrenaments, amb els desplaçaments, amb les curses. És molt curiós, no?, quan ho mires, perquè realment hi ha gent professional o que viu dels curses de muntanya i gent no professional que està agafant uns nivells brutals. I inclús també, tornant al tema de la dona, doncs hem vist com la Courtney, per exemple, ja fa 2 o 3, sí, just després de la pandèmia, està fent tops 10 i top 5 de la general. És a dir, que la part de no professional amb els professionals cada vegada s'acosta més, sembla, i també en la diferència home-dona, sobretot en curses llargues, sembla que cada cop la igualtat és més gran i hi ha menys separació. Tu que estàs amb el tema de fisio i de salut, per què creus que hi ha hagut aquesta evolució en tan poc temps, a més? Al final, sobretot les marques són les que estan apostant per a que el trail es professionalitzi, perquè a dia d'avui és impossible que tots els esportistes que practiquem trail al nivell puguen dedicar-se únicament a allò perquè no és suficientment mediàtic com, per exemple, podria ser el futbol o la NBA o algun d'aquests esports. I gràcies a moltes marques que cada volta estan apostant més per nosaltres, hi ha molta més gent que es pot professionalitzar, però és molt, molt difícil. A mi sí que m'agradaria provar alguns anys dedicant-me únicament a entrenar, ja que pense que, òbviament, es pot rendir més, ja que el descans seria el descans, i el descans no seria la feina. Clar. Al final influís, però bueno, no, tampoc em queixe perquè la meva feina és una cosa que m'agrada molt, la faig amb molt de carinyo, al igual que els entrenaments, i cada un ha d'entrenar i de lluitar en el que té i en el que pot. Correcte. I això que et comentava, de que cada vegada sembla també que hi ha menys distància entre nois i noies, sobretot en curses de llarga distància. Tu que veus això, doncs, gent que fa, suposo, curses, no sé, és un tema de recuperació, és un tema d'evolució de l'espècie, és un tema d'alimentació, és un tema de tot plegat? Tu com ho veus des del teu punt de vista de fisio? Segons molts estudis i la meva opinió, que també ve a ser algo així, la dona al final té una capacitat i un umbral del dolor prou més alt que el de l'home. Al final, home i dona són completament diferents i ningú és millor ni pitjor. Cada un té unes qualitats i en això és en el que ha de lluitar. La dona, en llargues distàncies, el sofriment és un poc més gran i, per tant, la diferència normalment sol ser menor que en distàncies més curtes. Sí que s'ha vist en una distància llarga que alguna dona guanyara, en general, en general d'home i dona. En distàncies curtes és molt més complicat, però perquè l'home la qualitat que té és molt més explosiva que la dona. La dona també pot ser explosiva, però a diferent nivell. Correcte. En el cas de distàncies llargues, la dona, la capacitat de l'umbral que té del dolor és molt més elevada i per això hi ha menys diferències. A veure si en un futur puc ser una Courtney. Això mateix. Bueno, ja sí que se'ls dedica a córrer. És el que dius, no? Doncs si no ho proves tampoc mai ho sabràs, si tens la possibilitat. I justament parlant de futur i per anar acabant, que te vaig dir si me regalaves més o menys mitja horeta, on te veurem properament? Has dit a l'Olla de Núria i quins plans tens d'ara cap a final de temporada? Ara este diumenge estarem en l'Olla de Núria, a veure com... Que a més es retransmet per TV3, si no m'equivoco, i igual també per Teledeporte, que l'altre dia vaig veure que feien conjuntament uns en castellà i els altres en català, o sigui que la podrem veure, seguiu a la Rosa. Sí, envieu-me forces, que això sempre... Segur que faig una carrera en Múrcia, a la Barbudo, i ahir ja
tanque temporada i la pròxima temporada veure què ens depara. M'agradaria fer moltes curses, m'agradaria evolucionar molt més, però encara he de sentar-me a reflexionar una vegada acabe aquestes dues curses que em queden. M'agradaria sentar per a meditar-ho, perquè en realitat vull centrar-me en fer X coses, no vull acaparar-ho tot perquè al final no es pot rendir igual ni l'entrenament és igual d'específic per a totes les coses. Així que anem a disfrutar i a intentar rendir el millor possible en Olla de Núria i en la Barbudo Trail i ja el temps que vinga com vinga i que el futur ens depare coses boniques. Una pregunta, una curiositat tinc, perquè et veig que tu vas molt amb el top de l'Urbel, que jo també l'utilitzo molt. Quan vas amb samarreta, tens alguna peça que dius aquesta és la que més m'agrada, jo sé, perquè sí, més lleugera, perquè... I després a nivell de pantaló, també prefereixes amb malles, amb pantaló, amb la faldeta? Quin seria el teu outfit, que es diu ara, preferit? Va haver una temporada que competia en la malla pantaloneta, però ara el pantaló que més m'agrada és únicament la malla, perquè ho trobo més còmode. I per competir jo com menys coses porte millor, perquè fa desfici tot en seguida. Així que jo competisc en la malleta, en el top, i després porte un buff d'estos, que és el meu amuleto de la sort, que l'he portat en totes les curses i això és imprescindible per a mi. Després, la resta em dona exactament igual. Camiseta, si és possible, preferís competir sense, perquè vas més còmoda i en seguida m'agòbia. Però clar, si fa molt de fred, me la poso sense problema. Clar. Que soc molt calorosa, però quan fa fred soc la que més fred té, saps? Esto ja que dir-ho. A mi em passa igual, sí, de seguida tinc calor, de seguida tinc fred. I no t'he vist a cap foto per això competint amb la motxilla Kylie, sempre normalment portes més coses de cintura, no veig? Sí. Al principi competia en la motxilla, però per comoditat... Una cosa menys, menys calor. Per comoditat, sempre que puc vaig en el loop. Per exemple, en el Mundial a Innsbruck, òbviament tenia que anar en la motxilla perquè eren molts quilòmetres on havia de portar molt de menjar i molta beguda, molt de material obligatori, però bueno, en la resta de curses, si el material obligatori, el menjar i la beguda en cap en el loop, preferís portar el loop. Per la gent no sap què és el loop, és un cinturó que porta un munt de butxaques més grans, més petites, porta també per enganxar els pals a darrere. I el que diu ella del Mundial és perquè allà vas fer 81 quilòmetres? 87. O 87. Per això que sí, era bastant més llarg. 87 a 21, no? Sí, Déu-n'hi-do. És que d'això, quan vaig mirar, dic, és que ets superpolivalent, a part. Bueno, en realitat, jo sempre pensava que se me donarien millor les distàncies llargues, però veient aquest resultat, tampoc se m'ha donat tan mal la distància més curta. Així que ara m'agradaria fer un poc de tot, perquè m'agrada tot, no li dic a res que no, però penso que també hi ha edat per a tot. Vull dir, al final ara és millor fer distàncies més curtes, d'ací 2 o 3 anys a millor distàncies més llargues, però bueno, de moment no li dic que no a res i ja veurem què ve. Però si t'hagués de quedar amb una distància, te quedaries amb més quilòmetres o amb menys quilòmetres? Què te mola més? Jo penso que una distància ideal serien 50-60, però, per exemple, la cursa de la Salomó Ultrapinona em va agradar molt, perquè pense que el que creguem que se'ns pot donar millor és on més hem d'entrenar, perquè és el que després ens farà més fortes, tant a nivell mental, físic, així que ara em queden una de 50, més avant ja veurem, però el curt també faré ara. No sé exactament què distàncies. Un vertical no és que em desagrade, perquè al final és molt agònic i a mi sona un poc mal, però a mi patir agònicament tampoc és que m'agrada molt, per això preferia distàncies un poc més llargues perquè el sofriment és diferent. Però el patiment que vas
tindre el dissabte també em va agradar. Així que ara estic un poc, no sé molt bé què triar. Bueno, com tu dius, no? Ara, quan acabi la temporada, t'assentaràs, meditaràs a veure què, i, bueno, mira, per dir-te adéu, ara que s'ha anat el sol, perquè tenia el sol de cara, així ens veiem cara a cara, doncs agrair-te aquesta estona que ens has relat a tots, com hem dit, deixarem el directe penjat per si algú ha entrat tard, que pugui recuperar l'entrevista, i espero que la propera vegada ens veiem en persona i ens donem un axuchón ben fort, i desitjar-te molta, bueno, t'anava a dir molta sort, però la sort no existeix, sempre dic, sinó que un se la busca, no? I es prepara. Doncs que tinguis una gran experiència a l'Olla de Núria i t'estarem animant des de l'altra banda de la pantalla, des de casa, des del sofà, ben còmodes. Moltes gràcies. Al final, els ànims en cursa jo sempre tinc els vostres ànims damunt. I això, i després, a part de mirar la cursa, doncs després enviar molts ànims per aquí, per Instagram, que a més sempre estàs molt activa després de les curses. He vist que la recuperació també passa per mirar, suposo, tot, no? La recuperació també és anímica al final, i llavors suposo que també deu ser molt agradable trobar tots els comentaris, tots els missatges que t'envia la gent d'Escalf, i l'ho dit, doncs, que vagi molt bé a l'Olla de Núria i a la següent cursa que et queda, i esperem veure't amb aquesta alegria amb la que vas entrar a la Ultra Pirineu. Moltes gràcies. Fins molt aviat. Adéu, adéu. Adéu, gràcies.